Quan anava a tercer de l'ESO, la meva vida anava a 200 per hora. No parava quieta. Entrenava natació sincronitzada. M'ho passava molt bé perquè l'aigua per mi és vida. I entrenàvem moltes hores. Fèiem 4 dies de la setmana, 3 hores al dia. Era molt xulo perquè compartia molt amb les companyes de l'equip. Fèiem un bon grup. I hi havia molt companyerisme. Primer de tot, fèiem una rutina com de gimnàs. Després passàvem en sec al combo de l'equip, al ball. I després ens tiràvem a l'aigua. No començàvem directament a ballar, sinó també fèiem natació. Hi havia una part molt, molt dura de natació perquè per competir necessitàvem tenir un alt rendiment. I necessitàvem estar preparades. Al final de l'entrenament fèiem el ball. També en aquella època anava a l'esplai i anava des de petita. Llavors era com una gran família, on entrava gent nova, se n'anava gent vella. Em sentia lliure, amb més ganes d'aprendre realment, perquè a l'escola és com que hi havia unes pautes i a l'esplai era aprenentatge lliure, no? Apreníem, però apreníem diferent. Apreníem jugant, apreníem divertint-nos. També ens anàvem de cap de setmana, de tant en tant, i ho recordo molt guai. A més, un dels meus plans preferits era quedar amb les meves amigues i fer qualsevol cosa. Podíem des de fer fotos a anar a passejar així perquè sí, per veure'ns, anar a prendre un gelat, el que fos per estar juntes. I un dia em va començar a fer mal el coll, vaig començar a tenir molèsties i no em concentrava a classe. No podia. M'estava tota l'estona tocant-me el coll. No podia més. I li vaig dir a la mama: mama, sisplau, anem al metge. Va dir, vale. I vam anar al CAP. I el cap em va dir que no, seria una molèstia d'algú entrenant, o malgés, o tortícolis. I vam dir, bueno, doncs, tortícolis. Però no em van dir res més. I vam seguir esperant. I anàvem passant els dies, i a mi em seguia fent mal el coll.
el dissabte vam dir d'anar a la platja. Nosaltres ens agrada anar a la platja quan hi ha alguna cosa que ens preocupa, veure el mar, estar allà, estirar-nos a la sorra, ens dona com una mica de benestar, no? Quan es va estirar a la mar, que portava un mocador al coll perquè li aliviava les molèsties, vaig veure que li havia sortit un bony. Vaig decidir de portar-la a Sant Fèlix. Vaig trucar al seu pare per avisar-lo que l'havia sortit aquest bony i que volia que el miressin. I quan vam arribar a Sant Fèlix, la van estar visitant, la van estar mirant, i ens van dir que era un quiste i que per valorar-ho millor que ens havien d'anar al taulí. Aleshores van arribar allà, la va visitar un endocrí, i després de fer-li algunes proves durant una estona, ja cap al tard, ens va dir que tots els resultats i totes les valoracions que ens les donarien el dilluns, que podíem marxar a casa i que el dilluns tornéssim a buscar el resultat a les proves. Llavors hi havia més especialistes, hi havia l'oncòloga, la doctora Melo, i ens van estar explicant que era un linfoma de Hodgkin. El diagnòstic ens va agafar una mica desprevinguts. Va ser una mica impactant. Recordo que vam sortir, que... Bueno, ens vam emocionar bastant. Va venir la germana de la Mar també a veure'ns, a veure quin era el diagnòstic. I tots ens vam abraçar amb molt dolor. Al cap de 4 dies ja estava ingressada. M'havien d'operar. M'havien de treure aquell bulto que va resultar ser un tumor maligne. Era càncer. Però ningú m'ho va dir en cap moment. I a la vegada que m'ho treien, em posaven el portacat, que era per on m'entraria la quimio. Jo sabia que no estava anant bé, però no n'era conscient de la gravetat. Al cap d'uns dies, els metges van parlar amb els meus pares i els hi van preguntar per treure'm un ovari. D'aquesta manera, prevenia en el cas de que el que em quedava dins meu quedés afectat. I els meus pares van dir que sí, perquè per mi sempre ha sigut un somni poder ser mare. Al cap de 5 dies, estava a quiròfan una altra vegada, perquè entraguessin l'ovari. Aquella operació la recordo fatal. Em feia molt mal perquè em van obrir per 3 llocs, i tenia tota la zona abdominal que no podia moure. Havia de fer pipí en una mena de tub o de gibrella. No parava de vomitar, em trobava fatal, estava molt dèbil. És el record que pitjor tinc de tot el procés. I els metges es plantejaven que comencés quimio aquella mateixa nit. La meva mare es va negar perquè és que no podia amb la meva vida. I van decidir que començava l'endemà a les 8 del matí. I almenys em van deixar dormir aquella nit. L'endemà al matí em seguia trobant fluixa, però van començar amb la quimio. La quimio em va deixar feta merda. Et sents dèbil, et sents que no controles el teu cos. I és dur, és molt dur. I em van dir un nom. Em van dir linfoma de Hodgkin. I allà ho vaig poder buscar, perquè jo tenia el meu ordinador amb el que feia feina a l'escola.
i em va sortir que era càncer. Allà ho vaig saber. Vaig saber tot el que implicava. Són una patologia que consisteix en una afectació dels ganglis linfàtics de qualsevol lloc del cos, que comencen a créixer, es fan tumorals, es fan malignes i que tenen com a característica principal una cèl·lula molt gran, extraordinàriament gran, típica dels linfomes de Hodgkin, que es diu cèl·lules de Rett-Steinberg. Al confirmar el diagnòstic vam iniciar-li el tractament, posant prèviament el portacat, fent una criopreservació d'ovari, i ja va començar la quimioteràpia, que va durar 3 mesos, de setembre a desembre. Els efectes secundaris de la quimioteràpia serien vòmits, malestar general, febre. Llavors hi ha altres efectes, com pugui ser la caiguda del cabell, que passa més o menys als 15 dies d'haver començat la quimioteràpia, i poden haver-hi altres efectes secundaris, per exemple, quan el tractament porta cortisona, s'infla, es fa la cara rodona, pot sortir com un acné, i doncs porta una mica més de, diríem, desfiguració junt amb la caiguda del cabell del nen o nena que rep aquest tractament. El fet de que una nena de 13 anys sigués calva en la societat en la que vivim, això era inacceptable. Em feia una por terrible. I ho vam fer de manera que primer em tallessin el cabell curt per així anar acceptant aquest procés. Va venir primer la meva perruquera a tallar-me el cabell a l'habitació i quan em vaig veure no podia sortir de l'habitació. Ho vaig passar fatal. Fins que va venir la doctora Melo i en veure-la entrar vaig veure que el mateix tall de cabell que portava jo el portava ella. I ella va ser la que em va ajudar a poder sortir de l'habitació. Li vaig suggerir el que doncs, anés amb mi donar un vol i veure una mica com es veia el món des d'un passadís d'hospital o des de l'escola i no estar tan tancada entre aquelles quatre parets. Després, bueno, de que costés una mica de convèncer-les, ho va voler intentar. Vam fer la passejada pel passadís, va veure l'escola, doncs, com que està molt ben adequada per ells i és un espai molt, molt agradable i les mestres són superagradables, l'Aurora i l'Anna i així. Ella va acceptar i a partir de llavors va fer un canvi radical. Un dia vam decidir que el millor era rapar-me. En aquell moment va gustar. Em van dir que hi havia dues opcions: o posar un mocador o mirar-nos una perruca. Jo vaig triar l'opció d'una perruca. No m'imaginava veure'm sense cabell. Vam anar a un lloc on fan perruques i vam triar una que s'assemblés molt al tall de cabell que m'havien fet a l'hospital, perquè no es veiés gaire la diferència. Recordo quan vaig arribar a l'escola i un nen de la classe em va dir: "Portes perruca, oi?" Em va fer una ràbia. Em va dir: "Jo, porto perruca i gorro, justament perquè no ho vegin, no? Estic calva." I em va fer mal. Al cap d'uns dies vaig anar al lavabo jo sola i em vaig treure el gorro. Em vaig desfer. Va ser un moment molt, molt dur, però havia de seguir endavant. I la quimio seguia afectant, tenia dies de tot. Hi havia dies on la meva mare havia de dir que no podia rebre visites de lo dèbil que podia estar. I altres dies, en canvi, que podia venir tot l'equip de sincronitzada, les meves infermeres van dir que eren masses i que s'havien de dividir en dos torns. Unes van estar amb mi a l'habitació i amb unes altres vaig baixar al parc. També venien les meves amigues de sempre i em portaven menjar, ja que el menjar de l'hospital era horrible.
I em vaig sentir molt estimada, molt recolzada. Em vaig sentir amb forces per seguir endavant. Sí que la recordo, que els dies que va estar aquí estava sempre molt connectada, connectada amb el que passava fora, no es va desconnectar amb el dels seus amics, però també amb tot el que es movia dintre de l'aula. La vam atendre bàsicament a l'aula i tenia ganes de fer com coses no només del seu institut, coses diferents. Cada vegada que venia un tractament a hospital de dia, treia el cap a veure si ens podia ajudar amb alguna cosa. Com que té una capacitat molt gran, molt gran, per relacionar-se amb nens petits, de seguida trobava amb qui establir conversa, amb qui jugar, i per tant sempre era benvinguda. Allà podia tenir un espai on compartir amb altres malalts, sentir-me més acompanyada per gent més com jo, i m'ajudaven a intentar seguir el curs amb més o menys normalitat. L'any del diagnòstic de la mare vam tenir molts pacients, alumnes per nosaltres, oncològics, d'edats molt diverses, des de 3-4 anys fins a 16, i per tant van fer com una mena de pinya, que si no es van trobar aquí, es trobaven a l'hospital de dia, van anar després a Andorra, diferents llocs que es proposaven des de l'hospital, i la mare aquí, bueno, va ser la reina, perquè té una capacitat de relació molt, bueno, molt gran. Primer de tot, el nostre objectiu és això, treballar perquè d'alguna manera no es perdi la continuïtat en els aprenentatges, però va molt més enllà que això. Jo diria que no ens podem quedar en aquest objectiu, que seria més acadèmic, sinó que l'aula hospitalària ofereix un espai on es poden trobar i poden normalitzar, entre cometes, la seva vida, en el sentit de que sentir-se nens o joves i conviure amb la seva malaltia. Jo el que miro és la criatura que tinc al davant, que és l'alumne, i què li passa i com el puc ajudar. Com el puc ajudar a nivell de continguts, d'aprenentatges, però com el puc ajudar també emocionalment. Sempre l'he vist una nana que tenia una mirada que et vinculava a la vida. Tenia molts punts perquè això anés bé, perquè ella estava amb aquesta connexió. I a poc a poc m'anava trobant millor. Podia fer més coses. Ja no estava ingressada a l'hospital, anava fent quimio, però anant a l'hospital de dia alguns dies. Anava a l'escola industrial, amb els meus companys de classe. De diferents associacions es van posar en contacte amb nosaltres per poder fer diferents activitats. Justament acabava de sortir la sèrie de polseres vermelles amb tot el meu procés i empatitzava molt, em sentia superidentificada. Quan ja em trobava millor, era com que volia crear el grup, el meu grup de polseres. I va ser màgic, perquè era com que em sentia bé, em sentia que podia parlar de tot, de la meva experiència a l'hospital, i que ells em podien entendre, que era algo que no m'havia passat fins en aquell moment. La meva mare també va conèixer a una altra mare, d'una nena que estava en la mateixa situació que jo i que, per sort, havia aconseguit que li reduïssin el tractament. I mi mare es va plantejar, li va comentar als metges i que miressin aviam si ho podíem fer nosaltres també. Després de l'experiència al PortAventura van venir molts altres viatges on vaig poder conèixer moltes altres persones i cada vegada m'anava sentint millor.
Un d'aquells dies que jo començava a l'institut, em va trucar la meva mare mentre estava fent classe i em diu, Mar, demà no has d'anar a fer quimio. I jo vaig dir, i quan hi haig d'anar? Diuen, no, que s'ha acabat el tractament. Em vaig quedar parada, no m'ho creia. I al cap d'un segon em vaig posar a saltar, quasi ballar al mig de la classe, que els meus companys i les meves mestres em miraven pensant, què ha passat, no? Llavors la meva mestra va voler trucar a la meva mare perquè no estava entenent res. Li va explicar que havia acabat el tractament i que ara només venien notícies bones. Recordo sortir a l'hora del pati i anar corrents cap a les meves amigues, abraçar-les i dir-li, ja està, això s'ha acabat. Ens vam posar a saltar de felicitat. Estàvem totes que no ens ho creiem. Va ser un regal. Molta gent es pot pensar que m'ho porto com un record dolent, com una experiència negativa, però la veritat és que m'emporto molts records bons, moltíssims. M'emporto molts amics, infermeres, la meva doctora, tota aquesta gent que mai s'oblida, tot d'ho viscut. També em quedo amb els aprenentatges personals, perquè vulguis o no, experiències com aquestes et fan madurar. Ara la veritat és que simplement m'ocupo de viure, de gaudir del dia a dia, sense preocupar-me amb el que vindrà més endavant, què faré, l'any que ve, què faré la setmana que ve, què faré demà, què és el demà. El que importa és viure l'ara, és gaudir d'aquestes coses que tens ara, que t'omplen i que et fan tan feliç. Si a mi ara em preguntessin el que vull, jo ara el que vull és banyar-me al mar.